Entenem que la Laura és una presa política, que algú com el Felip Puig ha decidit fer-la servir de cap de turc per dir-li als moviments socials, dir-li als sindicats, dir-li a tot aquell que digui no a aquestes retallades socials i laborals, dir-li que si es mou, si fa alguna cosa, si crema una capsa de cartró, anirà...